usuals també us ho han d'agrair. Us presento la Núria Valentí. Ella és escriptora i editora de la revista Cresans, que entre altres coses doncs, promou i divulga productes artesans propis d'aquí de Catalunya, de la nostra terra. I avui ens ve a presentar olis, d'acord? I ens ha preparat, mireu quines taules més xules, més boniques, i jo, a veure que els bocadors i tot que tenim, ja ens explicarà ella. Però sí, us deixo amb ella i que ho vulgui, que ens ha semblat una activitat molt xula. Però jo sí que sí, té molt gust. No, però hi haurà algun voluntari per posar-se cap a elles? Per nosaltres? Segur. El que passa que nosaltres estarem en bueno, igual, ja ho ens en sortirem. Sí, ja, bueno. Ja ens en sortirem. Sí? Sí. Bueno, si no, nosaltres estarem en tren i sortir. Vale. Vale. Bueno, doncs, com us ha dit la Iolanda, sóc la Núria i avui parlarem de l'oli. L'oli líquid. L'oli? Ah, perdona, no t'has escoltat. Or, or líquid. Ah, vale, or líquid. Or líquid. Vale. A veure, Catalunya està dintre d'aquest arc mediterrani en el que el cultiu de l'oliva doncs, ha sigut ancestral. De fet, els grecs ja estaven utilitzant aquest suc de fruita com a producte per la cuina. De fet, l'oli ens ha servit per moltes coses. Després ja ho anirem desgranant. D'alguna manera, la nostra història està molt arrelada al territori, està molt arrelada indiscutiblement al clima. Per tant, doncs, que nosaltres tinguem la cultura de l'oli és perquè vivim en un clima en el que s'hi poden aclimatar unes certes varietats d'arbres i de plantes, fins que no hem intervingut l'home, que doncs, som capaços de hivernacles i de posar més calor o més fred, i llavors doncs, alterem aquest cicle natural, però, de fet, si anéssim analitzant com és la història gastronòmica de cada país, doncs és realment amb el clima i amb el sol que tenim en el nostre territori. Per tant, doncs, l'oliva ha conviscut amb nosaltres des de sempre. Catalunya és un gran productor d'oli i la península Ibèrica després ja és el primer productor d'oli a nivell mundial. El que passa és que a l'oli nosaltres el sabem utilitzar, però avui us el presentaré perquè no el coneixeu. No heu tingut el plaer de conèixer. Bueno, potser no i m'agradaria molt que ho fos així, eh? Però és que jo fins no fa gaire també em passava, eh? És a dir, que jo començo al matí i suposo que tots vosaltres us deu passar una mica el mateix. Comencem al matí, raig d'oli a l'entrepà. Arribem a l'hora de dinar i encara que siguem molt meticulosos i fem una planxa que utilitzem poc oli, raiget d'oli. Amanida, més raig d'oli. Que fem una crema de verdures, decorem amb raig d'oli. Per tant, l'oli està present en la nostra vida més que cap altre producte. No en quantitat, però sí en freqüència. Per tant, doncs, ja estarà bé que avui descobrim una miqueta tot plegat com un cop. Avui mirarem molts olis i en tastarem. Mireu, eh? Mireu tot el que tenim per tastar d'olis. Farem un tast, primer de tot, a cegues, i començarem per al nas. D'acord? Que el nas també és un dels nostres òrgans que últimament tenim com molt un aparell de luxe. Perquè el nas, ja sabem tots que en tots els animals ens el varen posar com una alarma abans d'entrar cap a dintre del nostre cos. I servia doncs, per buscar menjar o per detectar que el menjar estava en bones condicions. Jo a vegades al·lucino quan et cau qualsevol cosa de menjar i venen 3.000 formigues i dius, però com ho han fet això? Tenen un olfacte
bestial, bestial. En canvi, en aquest moment, nosaltres al NAS només l'estem utilitzant com un plaer. Per què? A part d'alguna ocasió en què alguna cosa ambiental fa mala olor o fa directament pudor, el NAS només l'utilitzem per donar-nos gust, és a dir, ens posem colònia, ens posem sabons que feien molt bé l'olor i que durant doncs, tot el dia ens anem movent i anem sentint aquella olor, arribem a casa i posem un ambientador, arribem al cotxe i posem un altre, i al final el NAS no sabem ni com funciona. Per tant, jo ara explico tot això perquè mentre que comencem amb el tema, a veure si el nostre subconscient comença a despertar una miqueta, perquè clar, les olors subtils són les que hem de buscar, en aquest cas amb l'oli, però les que a vegades doncs, també busquem en el vi o busquem en altres productes, i són olors subtils que ens porten al record d'algun altre. Bueno, i ara veieu que aquí tenim tots uns productes que clar, ja us donen, de fet us donen molta pista. Us donen molta pista. Però jo no ho he pogut tapar de cap manera perquè la gran pregunta era, vosaltres sabeu quina olor fa l'oli? Vosaltres la sabeu? Quin? El de ara o el de fa anys? Bueno, és que el de fa anys també l'ara l'explicarem una mica, eh? La cosa ha millorat bastant, no? Bastant, eh? Bastant, bastant, eh? Bastant, bastant. Mira, està bé que hagis fet aquest comentari perquè ja començaré a descartellar-lo. Va, fem-ho, eh? Fem-ho. A veure, heu viatjat mai? Bueno, segur que heu fet, eh? Segur. Amb avió per sobre d'Andalusia, que és bestial quan passes per sobre de Jaén i dius, uala, quina passada, no? Són milions d'oliveres. I ara la majoria són noves, és a dir, per qüestions doncs, de producció, de que s'han anat buscant varietats diferents, doncs moltes d'elles són noves. Però tots aquells terrenys, no cal que anem gaire lluny, eh? Posem-li 50-60 anys. Estaven també plegats d'oliveres. Llavors, clar, collir tota aquella extensió de cultiu és molt complicat quan es fa quan estàs manipes. Llavors, es començava a collir ara, just en el moment en què doncs, es diu va, es començava a collir en verd, però aquesta collita acabava a vegades per Pasqua. Llavors, clar, moltes vegades aquesta última collita dels últims mesos, entre gener i mitjans de març, era una collita també d'oliva ja de terra, oliva molt madura, que a més, tant que fos la verda com que fos la madura, costava molt d'arribar al molí. És a dir, trigava molta estona. A vegades trigava dies en què aquella oliva collida pogués arribar al molí i es pogués molturar. Per tant, amb tot això ja havíem perdut, o sigui, abans d'arribar al molí, ja havíem perdut la possibilitat de que aquest oli tingués unes propietats de qualitat, i menys encara doncs, aromes n'havien perdut molts, perquè encara que l'oliva estigués collida en bones condicions, si estava guardada, allò fermentava i ja no sortia un oli de qualitat. Ara, amb la mecanització, s'ha doncs, aconseguit collir, clar, no fa gaires anys, que això es va aconseguir, va ser un productor de vi que va pensar, ostres, tinc una maquinària que només la faig servir per verema i que podria servir per molts altres cultius. I va doncs, fer una prova pilot ell mateix i va plantar moltes oliveres doncs, de forma diferent i va començar a collir les olives. Jo hi he anat sobre d'aquesta màquina i és fantàstic perquè en 5 minuts aquestes olives estan al molí. I quin avantatge té? Que aquestes olives arribin en 5 minuts o el mateix dia. Però quan dius això, dius marinària amb paraigües, amb bullis... No, això també. Els paraigües i tot això també.
perquè tots els vibradors, tot això... O sigui, ara normalment la majoria aquí a Catalunya, la majoria de collita que es fa d'oliva arriba al mateix dia al molí. Abans no seria... ni abans ni encara ara a llocs com aquests tan extensius que estàvem parlant d'aquests milers d'hectàrees d'allà tampoc no arriba cada dia al molí. Ja ho tenen previst. Si em perdo i em descuido això d'explicar, m'ho dius, eh? Doncs quin avantatge tenim de que aquestes olives arribin molt ràpid al molí? Vale, ara us explico com es fa un suc de taronja. Comprem unes taronges ben maques, totes senceres i que no tinguin cap nafra. I ens fem un super suc de taronja i ens el prenem al moment. Uau, és fantàstic, és el que fem tots cada dia, no? Però, si ens fem un suc de taronja, amb aquesta taronja tan preciosa, que fem el suc i el deixem allà, se'ns estratificarà i es modificarà, encara que sigui amb una taronja molt bona. Però ara imaginem-nos que ens fem un suc de taronja amb una taronja que ha estat en unes males condicions de guarda. O està una mica macada, o té un cor... Sí. D'entrada, el suc de taronja ja no tindrà aquell sabor que esperem de frescor. I això és el que passa, i sobretot passava, abans amb la collita de les olives. Per això, en aquest moment, jo diria que tenim, ja ho vaig dir el dia que vam fer la xerrada del pa, qualsevol producte, qualsevol, sigui el que sigui, ara és el millor moment en què el podem trobar de la millor qualitat. Podem tenir una nostàlgia, però en realitat les condicions tecnològiques, sobretot el fred és el que ens preserva tots els aliments, doncs és el que ens farà mantenir les condicions i les qualitats dels productes en molt bones condicions. Avui tastarem molts olis, però tots ells, són de la collita 2017. Probablement avui, per exemple, aquesta gent ja estan fent proves, ja han començat a collir i han començat a fer proves a veure si les olives ja estaven a punt o no. Però bé, aquest tast ens ha agafat una miqueta d'hora, però igualment ens servirà perquè després anem a totes les fires i el que avui doncs, anirem treballant ho podeu posar en pràctica i podeu gaudir-ne doncs, moltíssim. Però clar, aquest oli, ara quan l'oleu i quan el tastem i tot plegat, encara estarà en unes condicions màximes, perquè tots aquests olis s'han collit amb olives en verd, que és un oli que ens donarà uns tons molt afruitats, el color també es perd una miqueta, eh? Un color doncs, bastant intens i uns aromes molt pujats. El que passa és que les olives verdes rendeixen molt poc. Per això abans també es deixaven maturar les olives, perquè amb un mateix cossi d'olives es treien doncs, al voltant d'un 20% més d'oli. Llavors ha costat molt fer entendre als pagesos, encara n'hi ha algun que li està costant, eh? Fer entendre als pagesos que a menys quantitat, millor qualitat, preu més alt. Per tant, anem guanyant, o sigui, l'economia pot arribar-li a ser igual de rendible, però anem guanyant en una qualitat d'oli, perquè nosaltres aquí tenim unes oliveres molt interessants i en tenim de molt diferents, de molt, molt diferents. I no parlo només de l'arbequina, que és la que tothom coneix, i de fet de la que n'hi ha més, però avui tastarem olis de moltes altres olives, per exemple. Aquest és un oli amb unes olives que únicament trobarem, són dues, eh? Únicament les trobarem al Vallès Oriental. És un oli de la Garriga.
ciutat de la Garriga. Quina varietat és aquesta? Perdona? Quina varietat és? Aquest és un és vera i l'altre és blanqueta. Però no, hi ha molta producció de... A veure, són uns camps, uns quants camps d'oliveres, que de moment són les oliveres antigues que hi ha d'aquesta varietat. I n'hi ha molt pocs, o sigui, i estan tots concentrats al Vallès. N'hi ha una mica cap a Vigues, aquest concretament és de la Garriga, eh? Però n'hi ha també cap a Vigues i Santa Eulàlia, també hi ha algun camp. I llavors també hi ha aquest altre, d'oli, d'aquí, que és de Olesa de Montserrat, que són oli d'unes olives, d'unes oliveres, perdó, velles, que jo no entenc, no entenc com estem tan despistats, eh? Perquè creieu que aquestes oliveres, estan plantades en uns bancals, és a dir, arribes a Olesa, i és un poble normal, surts d'Olesa i es comença a enfilar, però amb un pendent impressionant, eh? I en aquest pendent impressionant hi comencen a haver uns bancals que enriuten dels bancals del Priorat, tan famosos i que a més han donat tanta complexitat també en el vi, doncs uns bancals de pedra seca amb unes oliveres meravelloses, precioses, antigues, d'una varietat que també només trobem al peu de la muntanya de Montserrat. I totes aquestes coses són molt interessants perquè l'oli ens l'imaginem amb un sabor, però, ostres, en tenim molts de sabors. El vi també, no fa tants anys, teníem el vi blanc, el vi negre, el vi ranci, el rosat, quan ara no existia o era no res, i ja no esperàvem trobar res més, només esperàvem trobar gust de vi blanc o gust de vi negre. Ara, a cap de vosaltres us passa això, oi? Esperes trobar un vi més fresc, un vi amb un punt d'agulla, un vi doncs que després et retorni una miqueta a una part organolèptica, és a dir, que hi podem buscar-hi moltes coses. I amb l'oli també ens passarà, perquè l'oli té uns atributs que un d'ells és l'amargor i un altre d'ells és el picant. El picant, allò que et deixa aquí, que a mi m'encanta, allò sabeu què són? Són polifenols. O sigui, és gelocatil a tot. No, no, va en sèrio, eh? Sí, sí. Són... És que... L'oli és curatiu. És una meravella, l'oli. Doncs amb això que us estava explicant de les collites aquestes que es feien abans, bueno, tots suposo que coneixeu el Comal Quilet. El senyor que porta el Comal Quilet no és el propietari, eh? Però és l'estament que inclús és un friqui de l'oli, ha fet una mena de mantega a base d'oli i és bueno, li encanta tot el que tingui a veure amb l'oli. I m'explicava que quan ells eren petits, amb els amics feien una competició que es tractava de a veure qui aguantava més posant el braç a dintre de la... S'apilaven les olives, la gent les anava collint i les anava tirant al mig d'una plaça, en un lloc del molí. A veure qui aguantava més amb la mà a dintre d'aquella pila d'olives. I què penseu que els hi passava? Cremava. Llavors els nens competien a veure qui aguantava més. Imagineu-vos com